Sì, che avvantaggi ho fatto. Io qui ho un copiare e pegare dal spiegare. Però che dica... L'unica mantra che tenia è se posava la foto del lloc on anàvem. Però si... Però jo puc fer l'estudi del diumenge i el dinari que aquesta ruta tampoc passa res. Entenc el que vull dir? Ja, però això normalment no passa. Passa si plou o... Agafo d'allà el calendari, agafo d'allà el calendari, la que toca i la poso, ja està. L'únic que jo m'entretenia a posar també el track de si ja l'havíem fet o... Sí, saluda. Saluda.